Bé, braçolaires, us felicito per aquesta nova braçolada, encara que sigui confinada i encara que tot hagi canviat una miqueta, però que ho seguiu celebrant, que no perdem el referent, i us dedico una cançó amb la meva filla. Segur que la coneixeu, d'acord? 1, 2, 3 i... El tren Pinxo de Banyoles és el més bonic que hi ha, fet de llaunes i cassoles i barrets de capellà. Quan arriba la muntanya ja s'atura a mig camí, dona temps al maquinista d'anar a veure un got de vi, d'anar a veure un got de vi. Els vagons són de primera, mal cosits i apedaçats, ningú viatja en tercera, ni pagesos ni soldats, ni pagesos ni soldats. El tren Pinxo de Banyoles és el més bonic que hi ha, fet de llaunes i cassoles i barrets de capellà. Bona braçolada!